El nostre convidat d'avui en el temps de l'entrevista és José Tena, que és el degà de la Facultat de Ciències del Mar de la Universitat Catòlica de València. Senyor Tena, gràcies per acompanyar-nos. Hem de parlar, si li sembla bé, d'aquest conveni que ha signat la Universitat en la Conselleria d'Agricultura i Pesca, precisament per a potenciar la pesca. En quins sentits i en quins termes s'ha produït aquest conveni? Bé, actualment podríem dir que la pesca és un bé a la baixa, perquè, clar, l'estat dels recursos marins van a la baixa, i des de la Generalitat Valenciana ha volgut potenciar un poquet aquest recurs mitjançant les diferents confraries de pescadors. La Universitat Catòlica el que ha fet és signar un conveni en la Conselleria de Pesca, de manera que el que fem és estar en contacte directe amb totes les confraries i veure els problemes que ells tenen en quant a la disminució de la pesca d'algunes espècies, intentar ajudar-los en el que seria la part de la investigació. Podríem dir que és una sinergia molt important entre els pescadors, que són els que realment coneixen i estan dia a dia en la mar, i els científics en tot això que poden ajudar en espècies molt interessants en la Comunitat Valenciana, com per exemple la gamba roja o la merluza, o els moluscos com la petxineta, que jo crec que és molt important ajudar a... I quin és el futur de la pesca? Perquè cada vegada ja en veus que no sé si són tan alarmistes com la realitat diu que deurien ser-ho. Bé, jo crec que ahir hem de ser un poquet cautos, no? Podríem dir que estem a nivell global en tot el planeta i molt particularment en el Mediterrani en una tasca d'això, dels recursos pesquers, i realment estem rebassant el que seria la capacitat que tenen les poblacions naturals de reproduir-se per a tindre o mantindre sempre unes poblacions estables que puguen ser objecte de pesca per a consum humà. Jo crec que el futur de la pesca n'hi hauria d'assegurar que és molt més sostenible i que faria falta investigar molt més la biologia de les espècies, en concret en el mar Mediterrani, i saber exactament quan, com i què és el que cal pescar en cada una de les èpoques de l'any. Els pescadors estan conscienciats que sense pesca ells no tenen futur? Vull dir que ells poden ser també una espècie a protegir, tant com molts peixos i varietats que tenim? Sí, jo crec que els propis pescadors són conscients que la pesca ja no és la que hi havia fa 50 anys, i ells són els primers interessats en que la situació se pugui solucionar o més normalitzar. Ells, a més, cada vegada hi ha menys gent que vol en una tarea tan pesada com és la pesca, i jo crec que els principals defensors de les poblacions marines objecte de pesca són els propis pescadors, i ells també es veuen que estan poquet a poquet convertir-se en una espècie en perill d'extinció en el Mediterrani, i que cal que els ajudem, per supost. Parlava, senyor Tena, vostè fa un moment de la gamba roja, que és una, diguem, de les debilitats gastronòmiques. Els preus s'han disparat per una raó molt senzilla, perquè ha baixat la captura, la pesca d'aquesta especialitat tan extraordinària. Des del punt de vista científic, des del punt de vista d'una universitat, què es pot fer i què està fent-se per a potenciar algunes d'aquestes especialitats que són nostres del Mediterrani? Doncs bé, el que és molt important i que jo crec que nosaltres volem també investigar a fons és realment qual és el cicle complet de la pesca i d'altres espècies per a saber exactament quan, com i què quantitat hem d'agarrar, per dir-ho d'una manera. Jo crec que no hi ha estudis concrets en l'àrea, i de vegades el que fem és basar-nos en estudis que hi ha fora. La qual cosa hem de tindre en compte que no funciona igual en Mediterrani que en l'Atlàntic, en el Cantàbric o en altres àrees. I per això és important saber com va. Les piscifactories són l'alternativa, o com poden ajudar a fer front també als problemes de baixes captures que tenen les confraries ara?
Jo crec que no és una alternativa a la pesca, sinó que jo crec que és una alternativa a un problema important, i és d'obtindre proteïnes de la mar. És a dir, jo crec que l'aqüicultura és una nova tecnologia, podríem dir, que s'està desenvolupant cada vegada més, i si pensem un poquet el que passa en els ecosistemes terrestres, pues la major part d'animals terrestres que mengem venen de granges, no? Pues lo lògic també és que la gran massa d'animals que consumirien de la mar vingueren de granges, no? Però això no vol dir que la pesca tenga que desaparèixer, perquè si no desapareixerien moltes de les espècies que ens fan molt feliços quan estem menjant, no? Volia preguntar-li per alguns dels que considera vostè els perills més importants que té, en aquest cas, el mar Mediterrani. Conseqüència, no sé si la sobreexplotació pesquera pot ser un d'ells, l'excessiva construcció que s'ha fet en vora el mar. Quines serien els principals? Bé, jo crec que el Mediterrani actualment està en perill, no? Tenim que mirar-lo amb molt de carinyo. I, lògicament, la sobrepesca està minimitzant moltíssim les comunitats marines. Els efectes de la contaminació, hem de tindre en compte que hi ha moltíssima població que s'aglomera en les costes de tot el Mediterrani i estem abocant muntó de residus que la mar ja no és capaç de regenerar en tanta alegria com a lo millor fa un exemple. I jo crec que també la pèrdua d'hàbitats naturals i l'erosió costera. Jo crec que hauríem de pensar molt més què és el que hem de fer en les nostres costes i pensar molt bé què construir, com construir-ho i com fer-ho, no? Perquè realment la destrucció de les costes encadena o concatena una sèrie de desequilibris en els ecosistemes que són realment lamentables. I dels altres aspectes mediambientals que afecten a la mar, eres de Posidoni, que en un moment donat van dir que el vertit del salobre de les desaladores podia ser... De quina manera tota aquesta vegetació marina, no cuidar-la degudament pot tindre conseqüències, i quines serien aquestes conseqüències? Pues bé, jo crec que la Posidònia oceànica podríem dir que és com els esculls de coral en els mars tropicals, no? Sense Posidònia oceànica no tindrien un lloc on les espècies puguen anar a reproduir-se, i per tant això va encadenat en la pesca. Si no poden reproduir-se moltes espècies comercials, pues anirien cap arrere en la pròpia explotació de les mateixes. A més, protegeixen la costa quan hi ha temporals. Posidònia oceànica, a més, oxigena les aigües, neteja l'aigua i fa que tinguem unes platges que facin vindre a les nostres costes a disfrutar de la mar. I realment jo crec que és un problema que, com no se veu, com està submergida, donem moltíssima importància als ecosistemes terrestres, que crec que n'hi ha que donar-les, però no podem deixar de costat les praderies de Posidònia, i de vegades també les menospreciem, no? És que sí que es veuen, la Posidònia no la veiem, però... I s'assustem, sobretot de cara a l'estiu, la presència de meduses. Hi ha gent que diu que això és conseqüència del canvi climàtic, s'està produint-se... No sé, potser estem fent alarmisme, excessiu alarmisme, o com devem contemplar, perquè meduses les ha hagut tota la vida, no? Sí, meduses han hi hagut sempre. Jo crec que el que passa és que ara els mitjans de comunicació donen més eco a aquest tipus de notícies. Fa 50 anys arribaven les meduses, probablement a lo millor en no tanta freqüència com ara, però estaven acostumbrats a conviure en elles. Jo crec que hi ha que conscienciar a la societat que la mar no és una piscina, i que en la mar hi ha animals que de vegades piquen, hi ha altres que de vegades mosseguen, i que hem de conviure en un medi natural. Per la qual cosa jo crec que els missatges no han de ser d'alarmisme, sinó d'intentar controlar si realment ara en tenim moltes més meduses que fa temps, i analitzar per què. Canvi climàtic pot ser una de la sobreexplotació pesquera, perquè això fa que si lleven les espècies que poden menjar-se les meduses, lògicament això és la pescadilla que se mossega la cua. Jo crec que hem d'estudiar molt bé els temes, no ser alarmistes i dir, mira, anem a veure com podem controlar tot això.
perquè el mar tenim que seguir confiant que encara que estiguin les dificultats, però podrem disfrutar durant molt de temps del Mediterrani? Jo crec que sí, jo crec que el mar Mediterrani està malalt, però podríem dir que té un constipat o una grip, no està morint-se, no? I jo crec que fa falta oceanògrafs o científics marins com els que formem en la nostra universitat, que és gent que realment coneix la mar, per ajudar al sector pesquer i a qualsevol altre sector com el turístic, pues, a fer entre tots un món pues molt més sostenible i que puguen conviure en el Mediterrani, que jo crec que se pot salvar, per supost. Esperem que sigui així en l'ajuda de més científica, en aquest cas, per part dels professionals, dels experts que hi s'han deixat a la Facultat de Ciències del Mar de la Universitat Catòlica. El senyor Ten, el seu degà, gràcies per haver-nos acompanyat. Fins a una altra ocasió, que estarem encantats de compartir taula parlant del Mediterrani. Molt bé, quan vulgueu. Gràcies.